Família, vosaltres veureu aquest títol, 11 dies per conèixer Rosalia, i pensareu, però aquesta gent què li passa? Us expliquem una mica com anirà tot. Aquesta és la Laura Sancho, Hola, què tal? que és una boja, perquè pràcticament no ens coneixem. És que no ens coneixem. Jo estic seguint aquesta persona que ara mateix podria ser Un puto psicòpata. un puto psicòpata, em podria matar i jo diria, bueno... El tema és que, realment ens coneixem des de fa molt temps. Sí. Anàvem a un institut un davant de l'altre i ens trobàvem al metro i la Laura Sí, ens teníem vistos. La Laura Ens teníem vistos, però no havíem parlat. massatjava. És a dir, li passava fotos a amigues meves i deia, qui és aquest tan guapo? I com sabia jo que tenies aquestes amigues? Perquè jo ja l'havia vist en fotos amb les meves Però amigues. estem parlant ara ja no són amigues, perquè estem parlant de segon d'ESO, tercer d'ESO. Clar, Sí, el tema és que clar, jo vull dir- fa 2 mesos estava recent divorciat, vaig tornar a casa als meus pares, era una època que els meus pares no estaven a casa i jo estava dormint al seu llit, o sigui, no es pot estar pitjor, i de sobte em va arribar un somni que se'm va presentar al meu cap i em va dir, has de conèixer tots els genis de Catalunya. Això és una xapa, això és una És xapa. massa- A la gent no li interessa això. Vale. La gent vol més salseo. Deixem la cosa- Tu estaves avorridíssim i jo també estic avorridíssima. La vida és una puta merda, vale? L'únic que volem és viure del puto cuento, vale? I som dos negats de la vida i de treballar per algú altre. No volem estar 8 hores a una oficina. No vull treballar per tu. I- Vull que la gent treballi per mi. Som dictadors en aquesta Exacte, família. exacte. I ens hem juntat dos dictadors que jo- volem fer contingut. Jo sempre he volgut fer contingut, però m'he tallat sempre, perquè a mi no sé, no I jo això ho m'explico sabia sola. i li vaig dir, Laura, m'has d'acompanyar en aquesta puta bogeria de conèixer la Rosalia en 11 dies. I això és el que farem. Exacte. Llavors, necessitem la vostra ajuda molt, que ens comenteu Molt. absolutament a tots els Absolutament vídeos, que la mencioneu, A mi que ens feu més cas. a mi més que ell, perquè ell no sap fer el que jo faig. Volem engagement, bàsicament. Per tant, comenceu a comentar ja el vídeo de YouTube, ens poseu un cor perquè tingui engagement. Sí. Vinga, adeu. Espera, que primer tinc un regal per vosaltres, que això... Tindrem una petita mascota durant aquests 11 dies de viatge. Jo tinc 3 ositos, escolliu cadascú un. Tu vols el cowboy? Vadim? El de l'esquerra. Aquest? Sí. Tu ets d'esquerres. Doncs jo em quedo la raqueta. Serà la nostra petita mascota durant el viatge. Moltes gràcies. No, qui ho perdi, jo m'enfadaré. Vale, va, anem a buscar el Roger Rodés, enginyer de so de la Rosalia. És imprescindible començar totes les aventures al Bar Bocata, ja sigui una gran nit o sigui 11 dies perseguint a la Rosalia. I per cert, està plovent, cosa que no m'agrada. Hola. Hola, bon dia. Estic tornant a reviure, sí. Lo bo és que anireu descobrint que la Laura és 0 de matins i jo, en canvi, al matí estic més actiu. A la nit ja, xof. Bueno, nois, és que jo, en comptes de ser d'això que m'esteu fent fer, de youtuber, jo havia d'haver sigut model. M'agrada molt la jaqueta, eh? Ja, sabia que t'agradaria. És molt xula, per això me l'haig demanat. Vadim, a partir d'ara portaràs tu aquesta motxilla, eh? Perfecte. A partir d'aquest Com a bon assistent de càmera que ets. A veure, família, estem aquí a l'estudi Medusa, però no recordo exactament com s'entrava. Us explico la història de com vaig contactar amb ell. El vaig escriure per Instagram, no em va respondre i vaig dir, faré les coses com es feien abans. Em vaig presentar aquí, vaig picar i li vaig dir, hola, soc el Guillem Tarrés, estic fent aquest projecte, podem venir a molestar-te en el teu estudi? I em va dir, sí. Mira la gent com posa missatgets aquí pels famosets. Ah, és pels famosos, això, creus? Això és la d'OT, oi? La Laura s'està despertant, diu. Sí. Laura, quin cafè és aquest del matí? Segon cafè. Roger, bon dia. Bon dia. Molt bé, molt content de ser aquí. Què tal? Hola, Urs. Com estem? Què tal? Hola, Urs. El Vadim està mig emocionat perquè ell és músic. No sé si ho sabeu, però va ser una estrella del rock als anys 2016-2017 amb Arcadia Sound. De veritat que va triomfar, va tenir un grup que va triomfar. I lligaven, Fèiem amb el que podíem. I lligaven amb les noies. No, això no ho posis. Bueno, jo he explicat molt per sobre i és el Roger Rodés, però no sé si ho he explicat gaire bé. Per tant, si et vols presentar tu... Pues jo sóc el Roger Rodes. Soc productor, enginyer de so, músic, chico de los cafés, una mica de tot. Tinc el meu estudi, que és aquest, Medusa Studio, juntament amb el meu soci, el Manu Guix, i aquí doncs fem de tot, amb tota mena d'artistes i de diferents nivells d'artistes, i el meu dia a dia és això. Jo he venut venent el titular d'enginyer de so de Shakira, de Nati Peluso, Sí. de Rosalia en alguna cançó, a Despechar, oi? Correcte. Però després has fet moltíssima més gent, no entenc? Sí,
Shakira vaig estar gravant els últims 7 anys, potser amb ella, fins que se'n van a viure a Miami. O sigui, Les mujeres no lloran és vostre? Aquest disc el vaig fer sencer. Té Grammy, no? Té Grammy, sí, el tenim allà. Amb aquest disc és amb el que van guanyar el Grammy americà. Hola, que fort. Agafa. Ens farem... Aquest és el Grammy de la Shakira. Com es diu la cançó aquesta? És per l'àlbum, O sigui, és per... Les mujeres ja no lloran, les mujeres facturen. diu així l'àlbum? A guanyar L'àlbum diners. es diu així. I jo li vaig gravar totes les veus. Que loco. I l'altre, et podem preguntar qui és? És el de la Nati Peluso, aquest és un americà i aquest és un Latin Grammy. Pel disc de Calambre, que és un discasso. Ah, que boníssim, guapo. també. I et posen el teu nom, Sí, t'escriuen abans. Oye, ¿cómo crees que ponga el nombre? Como tal. I aquest estudi que és increïble que... A mi aquest és el que més m'agrada ara. O sigui, ens l'hem fet fa relativament poc, fa un parell d'anyets, i és molt més acollidor. L'hem muntat així, doncs, en plan més menjador a casa, amb És les preciós. estanteries. I tu em vas dir, de fet, que és l'estudi preferit de la Rosalia. Bueno, de la Rosalia i de, per exemple, quan ve la Peluso també està aquí, perquè és un estudi més íntim, l'altre és molt gran, tens la cabina, el vidre entremig... Clar, i aquí cantes directament aquí sense vidre, Sense vidre ni res, l'únic és més incòmode a nivell tècnic, perquè t'has de posar auriculars... Aquest és l'estudi, el Red Studio, per la paret, que és vermella. Aquí tenim els lavabos, la cuina, bàsic. Aquí tenim la part de chill out, també bàsica, posant la PlayStation, la tele... És una mica com un menjador de casa, realment. La idea és aquesta. Però molt guapo. Pàrquing, que també s'agraeix moltíssim, perquè ja sabeu que és impossible aparcar A Barcelona. A Barcelona. Que I locura. aquí tenim seria la sala de gravació. En realitat són com 4 sales, perquè aquesta es pot tancar amb les portes, i aquí hi ha 2 saletes més, o sigui, és una, 2, 3 i 4. Per gravar bandes en directe és perfecte. Aquí quan va venir la Maria Carey ens van fer tapar aquests vidres de dalt. Estem a peu de carrer, si de cop un fan s'entera de que està aquí la Maria Carey amb una escala molt alta... No, bueno, lo dels fans sí, però lo de que treguin el cap per aquí no. Però clar, podria passar. I poc després estava la Rosalia per aquí també, en aquest. Això ens interessa. I... No, volem no, Nosaltres estava per aquí. I clar, vaig pensar, ostres, clar, és la Rosalia, potser també haurem de tapar els vidres. I ja, sense que ens ho digués ningú, ja vam tapar els vidres, per si cas. Però ella és la típica que és molt de que et diu que va, da igual els vidres. supermaca. Què tal amb ella? És que és un encant de persona i tan professional i tan talent. Com la vas Molt conèixer? guai. El primer contacte va ser que ens va trucar Sony i ens va dir «Tenéis un 251?» El 251, mira, és el micro aquest que està muntat. Això és un Telefunken 251. 15.000 euros de micro. Ah, barato, res. Sí. Y ens van trucar Sony en plan, ¿tenéis este micro? Y nosotros, sí. Vale, pues os enviamos un artista. Os enviamos un artista. Sí, molts cops no et diuen, viene tal, i de cop ting dong, hòstia, Sí, Rosalia! Ja sabeu que per aquell ets moment maca. volien aquest micro i aleshores a partir d'aquí va venir a gravar. La col·laboració de Barefoot in the Park amb James Blake va venir aquí. El James Blake no va venir, ens havia enviat, diguem, la instrumental i vam estar, doncs, ella i jo gravant veus. Mano a mano. Ella aquí i jo allà. I vam estar doncs, tot un dia gravant veus i després, clar, editant les veus que havíem gravat. Aquest és el main studio, el control, diguem. La comoditat és que la cabina tens molt contacte visual. La primera sessió que vaig fer la Rosalia va ser aquí. Ella estava asseguda allà, i jo aquí. I ja teníeu la instrumental i havíeu de crear la seva part. Ella es va, suposo, venia ja amb la idea al cap i aquí doncs, acaben de muntar les veus i després les va enviar doncs, al James Blake. I tu d'això cobres? No, bueno, cobro les hores d'estudi. Ah, vale, vale. Hola, què tal? Ja. I amb Despechar també ho vas fer tu? Uf, lo de Despechar va ser tan surrealista. Jo quan vaig a dormir apago el mòbil i eren les 11 de la nit o 11 i mitja d'un dimarts, el de l'equip de Rosalia m'escriuen en plan, escolta'm, demà tens alguna cosa? I dic, bueno, tinc gravació, però evidentment, veient que era de l'equip de Cancel·lem-ho tot. No, però puc moure'm, cap problema. Vale, perfecte, doncs et dic alguna d'aquí una estona. Això a les 11 de la nit. Dic, bueno, doncs m'espero. Vale, ja està, confirmat, tens un vol demà a les 7 del matí a Màlaga. I jo, què? Vale. Clar, entre que els nervis d'haver d'anar a Màlaga el dia següent a les 7 del matí eren ja com les 12 i mitja de la matinada. Dic, m'hauré de llevar a les 4 i ja no vaig dormir aquella nit, perquè ja estava com... Total, que vam anar a Màlaga i vam estar allà tot un dia amb ella. Ella ja havia gravat el Despechar, però tenia, com sempre, 80 milions de tomes de veu i aleshores va ser... Perdó, perquè hi ha Màlaga. No, és que ella estava, em sembla que el dia abans havia tocat a Sevilla i el dia següent tocava a un altre lloc i aquell dia era un dia off que tenia. I es fa venir a tothom a Màlaga. No, bueno, és que ja no tenia temps de venir a Barcelona. Ja. Va ser, no, doncs vinga, va, pum, i de fet ens van trobar un estudi que era un pàrquing quasi d'un gamer. Vull dir, no era un estudi, no era això. I a part també portava la cançó com de 6 minuts i vam estar comprovant estructura. Clar. Hòstia, si comencem amb aquesta... o comencem amb la intro, amb aquesta part, no, aquesta part la dupliquem Que i ja guai. està. I a les 9 de la nit vaig agafar l'avió un altre cop cap a Barcelona. Havent fet Despechar, com si fos poca cosa. Ja. Clar, o sigui, quan et nominen als Grammy, a vegades no el guanya. Aquest era pel Despechar de Rosalia, gravació de l'any. Nominat, però no veu guanyar. Nominat, estàvem nominats a la gravació de l'any, com a jo enginyer, doncs estava també... Ah, que increïble. Em pertocava l'estatueta si
diners. Guanyes diners si guanyes un Grammy? No. És simplement el reconeixement. Perds diners. Perds diners Perquè has d'anar-hi. Has d'anar-hi. I la festa deu ser cara. Clar, no, a veure, com a nominat tens l'entrada gratis, però clar, si és a Las Vegas, doncs t'has de pagar el viatge a Las Vegas i l'hotel i tot. Vols venir amb un acompanyant i has de pagar. La festa que deuen fer allà deu ser És maca, no? espectacular. És veritat que els més tops no hi són. Pues la Shakira, el Bad Bunny, no els veus per allà al pica-pica. No estàs per pica-pica. No. I Shakira, què tal la relació amb ella? Superbé, també. Vaig veure en una entrevista que la persona que t'havia fet l'àudio més llarg gairebé la teva vida... Sí, ella. Shakira, 10 minuts d'àudio. 16 minuts, Hòstia. també el dec tenir per aquí. Clar, jo que pensava, quan treballava amb ella, dic, és que ella a la seva agenda té els telèfons de tot el món. De cop, Barack Obama. O sigui, és com... Estan picant? La Rosalia! Que ve a gravar a última hora una cançó. Laura, t'hi veus tu aquí? No, jo ojalà sapigués cantar. No en sé. Una sessió de fotos. És molt d'àudio, estic veient. A més m'enviava àudios com a les 5 de la matinada. La Shakira venia aquí també fins a gravar? No, ella vivia a Esplugues. Vivia allà i tenia l'estudi allà. Quan ella havia de gravar, jo anava al seu estudi. Perquè a l'àudio de 16 minuts de què era? No me'n recordo, lo típic. Havíem estat gravant i arribes a les 2 de la nit a casa, tanques el mòbil i al dia següent l'obres i tens aquests 16 minuts d'àudio. Lo que hemos grabado del estribillo quiero volverlo a grabar, pero con una voz más con aire, no sé qué. Ay, prepárame un comp, una prueba de tal i... Bueno, però una cosa de geni, heu acabat de gravar i ja No, esteu... no. I ella segueix pensant Sí, i sí. segueix volent fer-ho millor. Què, Laura, cantem una cançó? Bueno, ojalà tingués veu. Bueno, moltes gràcies. No, de res. No t'emprenyem més. No. Tranqui. És increïble tot això. Pues esteu a casa vostra pel que necessiteu. Moltes gràcies. Bueno, dic que... Vigila que vindrem a dormir al sofà algun dia, si ens ho tornes a dir. Esperarem fins que vingui la Rosalia aquí. Exacte. La Laura es nota molt que no sap aguantar un paraigües. Això és horrorós! Ai, sí. Vull dormir! Estàs patint? Vadim, què opines tu de tot? Molt guai. Tu, aquest home, jo ens coneixíem fa bastant temps. Ja ho hem explicat, Vadim, Tu, que m'estic mullant. Uau, patirem, Això és horrorós! Mira, nois. No semblem. Quin poc glamour. No, teniu flow. Nois, ens hem posat en un vessal d'aigua. Hem de comprar botes d'aigua, em compres una. Família, aquesta nena és una mimada. Ha trepitjat un vessal d'aigua. No, mira en quin clima em fa sortir aquest home. I se li han mullat les sabatetes. Les pobres sabatetes. Mira la pobra. És horrorós això, i em fa sortir així en els clips. Però si estàs fantàstica. El Vadim i jo aguantant com jabatos i la nena es vol... Fa 40 anys que anaven a la guerra i ara mira'ls. I la nena ha decidit que hem d'anar al Corte Inglés a comprar-se unes botes d'aigua. Sí, perquè fa molt de temps que les volia. De fet, ha plogut tant aquest any que és necessari. Barcelona, què està passant? Som Londres. Doncs va, anem a comprar unes botes. Com dos nens torturats que estan patint. Què busquem? A veure, explica't. Hunter, no? Botes d'aigua, però... Aquí. És que veus, això et farà perdre el cap. Això m'obsessiona a mi. Col·laboració Barbura amb Hunter. Tu tria quines vols? Sí, les Hunter de color verd. Aquestes allà altes, amb això aquí. Però no les trobo, no hi ha de color verd. Una pregunta, teniu les Hunter de color verd altes? Família, no estan les botes. Tu mereixes. Anem a conèixer el Jolly Dumper. És el d'aquest vídeo. Nois, hem vingut al meu barri d'origen, Poble Sec. Hem arribat molt tard, mira, està allà. Sí que està. Aquest bar m'encanta, Com estàs? Molt bé. Què tal? Joan, et pots presentar un moment molt ràpidament? Jo sóc el Joel Solana, a Jolly Dumper, projecte d'electrònica, productor i poca cosa més. Llavors, bàsicament, jo et vaig trobar pel famosíssim vídeo que tothom ha vist de la Rosalia al taller de músics cantant Frank Ocean. Com va anar tot això? Més o menys un cop a l'any el vídeo es torna a fer viral, fa crec que 10 anys, alguna cosa així, allà a Sant Andreu, al conservatori. Ella feia l'itinerari de flamenc i jo feia l'itinerari de jazz. Ella anava un any abans, eren les 9:30 del matí, em va cridar per ensenyar-me una cosa que estava fent, com altres dies feia. S'estava gravant en una aula i em va dir, tio, que et vull ensenyar una història i tal. I la cosa és que jo no sabia que estava gravant. I és un laptop, és un ordinador, no sé què, i jo ja vaig notar, dic, passar alguna cosa raro. De sobte va Sí, funcionar. crec que llavors em va escriure, Solana, no sé què, que et vaig gravar, per res si ho penjo. I jo, sí, clar, Penja el que vulguis. clar, penjo el que vulguis. Però perquè eres zero viral, ella, en aquell moment. Clar, o sigui, quan ella va penjar el vídeo no es va fer viral. I una pregunta una mica de la premsa del cor, però jo us veig amb bona connexió allà. La pregunta és, t'has liat amb la Rosalia? No, jo no. Però els teus amics sí, oi? I bàsicament estudiàveu junts al taller de música. Creus que aquella època l'ha format també una mica i té a veure amb la seva aura ara d'artista internacional? Sí que és veritat que en aquell moment la majoria estàvem com megafocus
amb el conservatori i pensant només en el que passa dintre. I ella, en aquest sentit, jo crec que sí que tenia molt més clar. Jo, potser ara, amb 35 anys, començo a saber realment què és el que vull fer i què és el que sé fer bé. Jo crec que ella ja ho tenia, és la diferència, no? Des de molt aviat, ella tenia un objectiu i jo crec que aquí va marcar la diferència. Necessitem que ens ajudis una mica. Llavors ara hem vingut amb el Roger Rodés, que ens ha recomanat que et coneixéssim a tu. Tu a qui ens recomanaries una mica conèixer? Igual podeu investigar algun profe de l'SMUC. Estaria bé, eh? Jo I que saber sé. si es portava bé, si era mal estudiant... No sé qui va ser el tutor del seu treball de final de carrera, perquè Los Ángeles és final de carrera. va ser una miqueta això. Podeu investigar qui era el tutor d'aquest treball. I mantens relació amb ella o zero? L'única vegada quan tenia encara el contacte i xerràvem va ser quan va fer el Palau, però després va canviar de mòbil. Primer o segon cop sí que em va escriure m'he canviat de mòbil i tal, però després ja... Clar, també ha perdut la pista, suposo, de la gent. La vaig veure quan estava acabant el Malquerer, que vaig fer una sessió amb uns productors allà vaig coincidir amb ella. I una pregunta, em vas dir que tu tens un concert d'aquí poc, una... Del meu projecte? Sí. Jo toco al Primavera, a la ciutat. Es poden comprar? Crec que és gratis. Doncs a visitar tothom a Jolly Damper. Estem anant a menjar en el restaurant italià per excel·lència a Barcelona. On va la Rosalia, on va la Batiana? És el restaurant de les estrelles. No només aquesta gent, sinó Rolling Stones tenen aquí la seva firma. Aquí ve tothom. És aquest restaurant d'aquí. I ara ens acaba de passar una cosa molt estranya, és que ens hem trobat a l'Anna, la meva cosina petita, que per mi és una dels personatges importants de la sèrie, perquè és cantant, té 16 anys i és molt bona cantant. I la meva intenció és que la Rosalia la coneixi. Tu què? Fent d'influencer, no? És que és horrorós. Jo soc influencer de lifestyle, a mi no em pots fer aquestes coses. Tu necessites fotos i... Sí, jo necessito fotos, cada guapa, a mi m'interessa. Que no plogui. Explica'ns alguna cosa del Xamel, hi has anat alguna vegada? No he anat mai, sempre heu vist a fotos i veieu com que sóc una posturetis, però és que no m'interessa fer-me fotos i ja està. Però estic molt lletja perquè m'ha plogut aquests homes. Et queixes de tot. Hola, què tal? Moltes gràcies. La meva taula preferida. Jo m'enamoro el dia 1. Jo també. O sigui, si m'agrada una persona, el dia 1 estic boig ja. Molt boja, Som així, som gent intensa, que ens Jo ja ho llancem sé. al buit, que perdem el cap, que... Jo el dia que quedo amb un home, jo ja sé si aquest home és amb qui tindré fills o no. I després resulta Tal qual, que, bueno, tal qual. I després sempre bé, fracassa, sí, però fracassa, però jo sóc igual. Família, no us podreu creure el que m'acaba de passar. Jo estic preguntant a Instagram a tothom qui pugui que m'ajudi sobre el tema aquest de la Rosalia. És a dir, que si tenen contactes, el que sigui, que m'ajudin. I m'acaba d'escriure un jambo en anònim a Instagram dient-me que ens convida a una nit d'hotel al Novo. A veure, no tinc clar si és veritat o no, però si és puto veritat, és exactament el tipus de persona que necessito jo mirant els meus vídeos i mirant el meu Instagram. Gent que ens convida a hotels. Llavors em diu que les coses, si es fan en sèrio, i que ens convida a una nit d'hotel a Novo. Família, si és en sèrio, em tornaré absolutament boig. Això és el que vull de vosaltres, que m'ajudeu amb tot. Tu pots estar al millor hotel de Barcelona, que el ric et convidi a les millors coses, però si no tens un súper com aquest, Eurocity, et moriràs de set. O sigui, molt important anar a comprar aigua a l'Eurocity del costat de casa. I vigilant que aquests no ens robin perquè m'hi demanen caputxats. Ai, calla, Mira els nens, corre, corre. Jo no em giro. Fa una cosa que és de nena molt intel·ligent, que és fer-se la tonta, cosa que feu moltes noies, perquè els nois us facin les coses. Per exemple, abans m'estava proposant una cosa de feina i em diu, una cosa, però tu això com ho faries? Perquè jo, i es fa la tonta, llavors jo em surt a ajudar-la i li dic, clar, fes-ho així, i no me n'adono que en veritat el que vol és que li faci jo, i li acabo fent. Estem d'acord? Que és molt de noia, això? Aviam, és relatiu. Ets així, Laura, ets així. Per mi no és fer-se la tonta, per mi s'està jugant intel·ligentment, amb els recursos. O sigui, que és fer-te la tinc. tonta intel·ligentment. Vull dir, jo sóc intel·ligent, no és fer-se la tonta. Però fer-se la tonta, però d'intel·ligent. És aprofitar-se dels nois de mala manera, cosa que m'agrada. Pregunto, perquè potser tu tens més experiència. El tema és que et pillo. Jo et frustra. Jo crec que molta gent em pilla però diuen pobre, ho està intentant, no ho sé. I ara com li diem al nostre ric? Que gràcies. No sé què vol el nostre ric. Què vol? És que crec que vol coses fosques, el nostre ric. Diguis aquestes. Que no, que és broma, que és broma. Però una cosa, això és molt totxo. Jo ja l'he vist, l'habitació. És una puta locura. Estàs prostituint o alguna cosa? Que no, que no. Ens estan prostituint a nosaltres. Ens volen veure... És passar-se, oi? Jo l'he vist i és una puta bogeria. És una suite, això! El Vadim quan ho vegi fliparà. Però una pregunta, aquest senyor qui és i per què ens prepara això? Tu, que ens han posat cartetes. Vale, família, això no té cap puta mena de sentit. Estem absolutament flipant. Jo ja l'havia vist, l'habitació. Això és un escàndol. Com ho podem fer per tornar-li aquest senyor? No m'ho crec.
Estimado señor Tarrés, bienvenido a Novo Hotel Barcelona. Ens han fet una carta, tio. Aquest senyor, què fem? Com ho expliquem, això, a la gent? No ho entendrà la gent. Ho fem per explicar-ho. I això què, tio? I aquests... Tens gana, però has comprat sopar. Sense menjar no poden Això és el que m'agrada. Què has comprat? Sushi de la Manlleu. M'encantes, m'agrades. Perfecte. Jo que anava a sopar doriyakis a favor de sopar sushi. Família, estem intentant pujar al rooftop perquè ens volem fer una copa. Segons la Laura està tot ple de gays and girls a dalt fent festa, emborratxant-se. No acabem de... No s'acaba d'obrir. Anem a preguntar a la senyora. Vale, va. Família, tenim un problema, que és que nosaltres ho tenim tot gratis aquí, perquè un ric ens ho paga, menys les copes. I llavors, el que volem fer és anar a fer copes a l'habitació. Ja ens podria haver pagat les copes. I ens les podríem pagar, però les pagarem. Però tenim ginebra i tònic a l'habitació, però no tenim gel. Llavors la Laura el que vol fer és robar aquest gel d'aquí. Mira quant de gel s'està desperdiciant. Aquest gel és del bo, que te'l tallin així, amb aquesta forma, vols dir? Hem demanat que ens portin gel. No veig aquí el nostre gel esperant-nos. Estarà dintre? Anem a respondre algunes preguntes que ens han fet a Instagram. Aquesta pregunta te la faig per tu, que és embolicar-te amb un company de feina, sí o no? Aquesta pregunta, saps que me l'han fet a mi també, en el meu perfil? I crec que això ja ho hem parlat. O almenys, si més no, jo ho he parlat amb amigues. Està molt bé, a la feina. Tenir la il·lusió d'alguna cosa que t'agradi, totalment. Sí, és que clar, sonaré molt negativa, però... Tu tens un TikTok, crec que diu això, un TikTok viral. És que si no hi ha ningú guapo a l'oficina, per què vas? Perquè m'he de vestir cada dia, perquè m'he de posar guapa, si a l'oficina només hi ha iaios. Però la pregunta no és aquesta, perquè això és agradar i tal. Jo dic, la pregunta és... Liar-se amb algú a l'oficina. Vale. La frase ja ho diu. No, no t'has de liar. On hi ha l'eina, no posis la... On hi ha fer... No, lo que te da de comer no mees donde comes, no cagues donde comas. I lo de la olla, no sé què, sí. No me da Dios. La olla no me da... Però no es lia amb ningú de la feina perquè després es fa tot molt incòmode, hi ha mirades, hi ha cotilleos, la gent sap i això fa mandra. Lies amb algú a la feina, tothom ho sabrà. Sí. I anar cada dia amb això és molt pitjor que anar cada dia pensant aquest tio li agrado o ens agradem. No agradar en el sentit de l'estimo, però... No, però per mi el problema és sobretot si et deixa d'agradar la persona. Perquè si t'agrada la persona i s'allarga amb el temps que la persona t'agradi, jo crec que és increïble que hi hagi algú que t'agradi la feina. Et fa feliç, vas amb ganes, però hi ha un moment que tot decau. I llavors és un puto infern. Tot el bo que tenies es converteix en dolent, per mi. Si et lies, tot decau. Sí, o sigui, el punt és no liar-se. Tens raó. Si haguéssiu d'obrir una relació sí o sí, quines normes i límits posaríeu? Pregunta d'Azlo tu i jo. Jo, per començar, una relació no l'obro ni que em paguin, no la vull obrir jo, una relació. No sé que sigui un iaio de 80 anys i no el pugui disfrutar el pobre home, doncs no la obro. No la obro, per què l'has d'obrir? Vale. I tots són problemes quan la obres. Però ella ja ha posat a la pregunta sí o sí. Sabem que nosaltres diríem que les relacions no s'obren. Per mi seria no dir-s'ho mai, o sigui, no explicar-s'ho mai. En plan, jo faig el que vull però no li explico a l'altra persona. I no repetir més de 3 vegades. És la norma que em vas dir tu. La Laura un cop em va dir amb totes les persones amb qui m'he anat al llit més de 3 vegades han acabat sent les meves parelles. Correcte. Pues per mi una de les normes seria aquesta, que no pugui, o sigui, que no siguin més de 3 vegades. Estic d'acord. O sigui, per mi una persona que repeteixes és que hi ha alguna més que... 2 vegades vale, perquè un dia et poses tonto i te'l tornes a follar, però 3 ja no. 3 és impossible que aquesta persona no t'agradi. Creus que després d'una ruptura forta et costa més lligar? Jo crec que al principi perds el cap i després t'agafa com un rebuig cap a l'altre, cap a les noies. Sí, tens raó. Després d'una ruptura forta se te'n va al cap, comences a obrir Tinder i merdes i Instagram i tal i qual, vas amb el primer que trobes i després... És com que t'agafa la tristor després. Sí, dius, què he fet, què fas? I que asco, i la gent... Qui soc, què tal? Perds una mica el nord al principi, després... Has tingut ruptures fortes? Home, totes les que he tingut, clar. Que et volies morir? Totes. Jo soc molt intensa, jo si m'enamoro de veritat. Només m'he enamorat 3 vegades a la meva vida i espero que aquesta tercera sigui l'última. Perquè ja no estic per per una altra ruptura. No estem. I Tinder, això és horrorós. I a part, mira, ho diré aquí, totes les vegades que m'he descarregat Tinder, mai he pogut quedar amb no... Jo sé una persona amb qui vas quedar a Tinder. Ai, no diguis això. I a més sé el tipus de cita, que us l'explicaré perquè era grossíssima, que va ser un pícnic a la sorra de la Barceloneta. Això no ho pots dir. Oh, i tant, hi ho posaré. No. No passa res. És veritat o no? Sí, però... No. Niña, és no, jo no he fet servir Tinder mai. No que fort, a la sorra de la Barceloneta, Els guiris ens encanten, per què nosaltres no? Per què rebutges de la teva ciutat, Això diu la Batguiel, que hem de recuperar les nostres... Les daeses sabem el que...
Això és pels crèdits finals del vídeo. I què faig? Provar un dorayaki. Ah. A més que no és de xocolata, no? No, és que perdó, és que els japonesos m'odiareu, no m'agrada gens la pasta, té un nom, no em surt. Que és com de llenties. Nosaltres volem de xocolata i ens feia il·lusió que fossin de xocolata, a veure. T'agrada? M'ho deixes provar? Està bo. No t'agrada gens. Estàs mentint. Sí, està bo. Ah, però això és com... És pancake. Ah, a mi m'agrada. Ja. Sembla dulce de leche. Ah, sí? Però doncs no és com... A mi em recorda la marmelada. Està bo. Adeu. Adeu. Adéu. Feu like. Like i subscriviu-vos al canal. I comenteu. Sempre he volgut dir aquestes coses. Ai. Suscríbete, dale al like.